Yeah! Yeah! Oh yeah! Yeah! Que sí? Tens swag, tens flow, si el teu power no està low, et fas selfies i els vas emailing al teu crush. Tens tants de hobbies que ja no t'entren en el body i després t'agafa estrès d'estudiar anglès. Coneixes ja un muntó d'anglès i et sona a xinès, i et sona a xinès. Coneixes ja un muntó d'anglès i et sona a xinès, i et sona a xinès. Jugues futbol, jugues bàsquet, xutes corner, marques gol. Ja no corres, eres runner i t'entrenes amb el coach. Compres coses online express, fas kickboxing en el ring. Però si cal estudiar anglès, et pegues un sprint. Coneixes ja un muntó d'anglès i et sona a xinès, i et sona a xinès. Coneixes ja un muntó d'anglès i et sona a xinès, i et sona a xinès. Eres trending, eres VIP i tu et penses que eres cool, però se't baixa l'eslit i et veiem el cul. Coneixes ja un muntó d'anglès i et sona a xinès, i et sona a xinès. Per què? Coneixes ja un muntó d'anglès i et sona a xinès, i et sona a xinès, i et sona a xinès, i et sona a xinès.